en el tranquil i màgic món de Llatryland. Mario, Luigi i la princesa Peach fan un emocionant descobriment. Una canonada de vidre, oblidada durant segles, brilla amb una llum misteriosa. Decidits a explorar el misteri, els nostres valents herois decideixen arreglar-la. Estimats amics, gràcies per alliberar-me. Soc la princesa Fadina Verda, del regne de les lletres màgiques, i necessito la vostra ajuda. El malvat Bowser ha capturat les meves germanes, la princesa de les paraules meravelloses i la princesa de les aventures literàries. Ens ha tancat en unes ampolletes i també s'ha endut totes les lletres del món de Llatryland. Sense les lletres, tot serà caos i confusió. Podran els xampis ajudar en Mario, Luigi i la Peach a salvar les princeses Fadina i les lletres de Llatryland. Junts conqueriran regnes i paisatges de somni, però també hauran de superar desafiaments i recollir les recompenses, per a poder així intercanviar-les per les princeses Fadina. Allà està el castell de Bowser. Junts, aconseguirem salvar les princeses Fadina i les lletres de Llatryland.